Hola, molt bon dia, com estàs? Dèiem que aquesta primera reunió de negociació amb el PSOE s'havia de produir abans d'acabar aquest mes de novembre, que acaba dijous. Serà així? Es produirà aquesta setmana? Amb tot el que té a veure amb aquestes negociacions, ja sabeu que de moment, i subratllo el de moment, es prefereix ser extraordinàriament discret, fins i tot hermètic, no? Per tant, no et dono aquesta informació. Ja quan els partits vulguin comunicar-ho ja ho faran pels canals més oficials. Clar, hi haurà tot un secretisme, senyor Comín, al voltant d'aquestes reunions de negociació. No sabem ben bé quan es produiran, no sabem ben bé de què es parlarà. Sabem que serà a Suïssa, suposo que això sí que m'ho confirma, però no creu que al ciutadà li pot crear una mena de desconfiança, de saber, ens hem de refiar del que es facin aquestes reunions secretes de les que no en sabem res? Mira, els mitjans sabeu millor que ningú que quan una negociació es fa sota el focus mediàtic, la possibilitat de que aquella negociació prosperi és molt més petita que si la negociació es fa amb discreció. Jo crec que el que li devem als ciutadans és que aquestes negociacions avancin, intentar aconseguir acords. Això és el que honestament i responsablement li devem. Les condicions perquè aquestes negociacions avancin, que es facin amb discreció, és així, ho sabeu vosaltres també com nosaltres. Les dues parts ho coneixem, com diguem-ho així, la retransmissió en directe d'una negociació dificulta moltíssim que aquesta negociació prosperi, i la prioritat és que prosperi. Per tant, se serà transparent quan hi hagin resultats i s'hagin d'explicar, però el que no té sentit és que no es pugui treballar per part dels actors polítics amb les condicions adequades. Senyor Comín, per què no volen anar junts amb Esquerra a negociar? Bueno, jo crec que de moment hi ha moltes raons, no? És a dir, per un cantó, qui no va voler anar junts a negociar durant els últims anys va ser Esquerra. Recordem que Esquerra a Madrid va posar com a condició en el PSOE, per donar-li els seus vots, que el PSOE no parlés amb Junts, i després va impedir que Junts formés part de la taula de negociació. Per tant, qui no ha volgut anar junts durant els últims anys ha sigut Esquerra. Ho dic en el sentit que a vegades quan sento aquestes apel·lacions a Esquerra a negociar junts em semblen una mica sorprenents, no?, per dir-ho d'alguna manera, perquè ha sigut Esquerra qui ha defugit completament aquesta unitat d'acció a Madrid. I després hi ha dues raons més. Una raó és que té sentit negociar junts quan les metodologies que es proposen són les mateixes, quan els objectius que s'han de negociar són els mateixos, però aquí no hi ha una coincidència exacta ni amb les metodologies. El mediador internacional ha sigut una exigència de Junts. Esquerra els últims 4 anys ha estat negociant i no va posar aquesta condició, no?, per negociar, i els objectius tampoc són ben els mateixos. Aquesta és una segona raó. I després la tercera raó, que jo l'he dit repetidament els últims dies, que tindrà sentit negociar junts quan l'interès en negociar junts respongui no a un interès partidista, no a motius partidistes, de dir ara perdo protagonisme perquè ara els vots de Junts són necessaris i llavors ara sí que m'interessa anar de la mà de Junts, però és per un tema d'interès de partit, no? Més aviat, quan l'interès es pugui acreditar de manera clara que és un interès de país, que respon a l'interès general, que respon a això, no respon a un interès de partit, llavors es podrà plantejar la negociació conjunta, però si no, no. És a dir, que m'està dient que aquesta proposta de Pere Aragonès, aquesta proposta de que negociïn junts, els ha convidat a participar-hi en aquesta taula de negociació i a fer-ho junts. M'està dient que això respon a un interès de partit, a un interès partidista. Bueno, li dic jo i crec que és evident i que ho veu tothom, no? És a dir, Pere Aragonès és la mateixa persona que va dificultar que hi hagués la presència de Junts a la mesa de diàleg, va dir no, han de ser membres del govern, ara no cal que siguin membres del govern.
Ara que Junts té una taula de la qual està tothom pendent, que és aquesta taula de Ginebra, ara resulta que Pere Aragonès canvia el criteri, ara ja no cal que siguin membres de govern, perquè ja no estem junts al govern, i en aquell moment havien de ser els membres del govern, i ara sí que podem anar junts a negociar. Jo crec que dissimula malament que el que li preocupa no és l'èxit de la negociació, sinó el protagonisme que pugui tenir Esquerra i el protagonisme que pugui tenir el govern de la Generalitat en les negociacions amb el PSOE. Jo crec que això és obvi. Fa un moment m'ha dit que Esquerra va posar com a condició per seguir negociant o per seguir dialogant amb el PSOE, a l'anterior legislatura, dic, que no hi hagués un diàleg estable amb Junts, però això és així, a vostè li consta que és així, i va haver aquesta condició? Sí, em consta, si no, no li diria. Expliqui'm alguna cosa més. Quines proves en té? Qui li ha dit? Escolti, si vostè la meva paraula no li val, no li puc donar cap millor prova en aquests moments que la meva paraula. Vostè pot donar-li el crèdit que consideri. No, em refio molt de la seva paraula, però volia saber si la paraula anava acompanyada d'algun argument més, d'algun fet, o senzillament que és que algú li ha dit. Si no m'ho vol explicar, si no em vol donar més dades, em refio de la seva paraula. Perfecte, molt bé. Escolti, tenen marcada alguna data? En tot cas, els fets, perdona, els fets són eloqüents. És evident que no va haver-hi cap diàleg entre Junts i el PSOE al Congrés dels Diputats al mandat anterior. Sí, però també és públic. També dirigents de Junts... Va dificultar la participació de Junts a la taula de diàleg. Sí, però sap que dirigents d'Esquerra, que també m'imagino que no menteixen, diuen que eren vostès els que no volien saber-ne res d'Esquerra. Eren vostès els que no volien anar a la taula i no volien negociar amb PSOE. Doncs són paraules que no quadren, efectivament. Sí. Escolti, jo li preguntava si tenen marcada alguna data al calendari a partir de la qual avaluar si s'estan produint avenços a la negociació. Una data marcada a partir de la qual ens diran si segueixen donant el suport al PSOE o no. Bueno, jo crec que les dates vindran marcades per les votacions del Congrés, no és evident. L'acord amb això és molt clar, es diu que Junts només donarà els vots al PSOE si hi ha avenços i es compleixen els acords, aquest doble element, és a dir, el compliment d'uns acords que estan per venir, que han de ser fruit de les negociacions. I per tant, arribaran les diferents votacions, en allà s'anirà veient si s'ha avançat o no s'ha avançat. Arribarà la votació del pressupost, arribarà la votació de decrets llei, arribarà la votació de lleis, i en cada moment s'haurà d'avaluar si en el moment de donar els vots s'han produït avenços suficients o no, i per tant els terminis venen marcats per la pròpia agenda parlamentària. Parlem de l'agenda de la negociació. Vostès proposen un referèndum d'autodeterminació dins de la Constitució, però el PSOE, cada cop que parlem amb ells i venen a aquest programa, neguen de ple aquesta possibilitat. En privat els diuen el mateix? A veure, jo, quan el PSOE insistia en la inconstitucionalitat de la llei d'amnistia durant els últims anys, sempre vaig tenir la sensació que quan la posició política d'un partit es sustenta amb una mentida, aquella posició pot acabar canviant, perquè la mentida és una mala defensa, no?, a l'hora de mantenir una posició política, i els fets han demostrat que quan el PSOE ha necessitat els vots de Junts han reconegut la veritat, que és que l'amnistia no és inconstitucional. Doncs ara el PSOE jo crec que viu d'una altra mentida, que no sé si se la creu, diguem, però que és que en cap cas, de cap dels casos, mai a la vida, l'article 92 ni cap altra via constitucional permetria celebrar un referèndum d'independència a Catalunya. I nosaltres creiem que no, que la Constitució espanyola es pot interpretar d'una manera molt més oberta, que és un problema d'interpretació, que no és ni tan sols un problema del text constitucional, és un problema de la interpretació que se'n faci. Per tant,
escolti, li estem posant molt fàcil al PSOE, li diem, explorem les vies constitucionals per fer un referèndum acordat. Si per fer un referèndum acordat vosaltres no voleu reformar la Constitució, no cal. El que s'ha de fer és interpretar-la d'una manera diferent. I jo crec que aquesta batalla doncs és una batalla que cal donar-la, no? Dit això, també hem sigut molt clars en dir que mentrestant el mandat de l'1 d'octubre des del nostre punt de vista segueix sent vigent i vàlid. Per tant, el mandat ja hi és. Ara, també hem dit sempre que un referèndum acordat podria substituir el mandat de l'1 d'octubre per la senzilla raó que els ciutadans sempre poden tornar a votar i poden tornar a decidir, en democràcia per definició. Per tant, hi ha una decisió que és vigent, que és vàlida, que és la que es va prendre l'1 d'octubre, no s'ha pogut materialitzar, però com insisteixo sempre, no hem de confondre el pla de la legitimitat i el de la força. El mandat hi és legítim, no hi ha hagut la força per aplicar-lo, això és una evidència incontestable, i nosaltres diem, hem dit sempre, des de l'exili, des del Consell de la República, hem dit sempre, només un referèndum acordat podria substituir el mandat de l'1 d'octubre, això vol dir que ara s'ha obert la possibilitat d'explorar aquesta via de la negociació per acabar acordant un referèndum, i nosaltres intentem posar el PSOE el més fàcil possible, que és dir, mira, dins de la Constitució hi ha vies constitucionals amb l'actual text constitucional per fer aquest referèndum. L'article 92 és el més evident, i per tant, fem totes les discussions doctrinals que convinguin per demostrar, igual que s'ha acabat demostrant que l'amnistia és constitucional, doncs per acabar demostrant i acreditant que un referèndum també ho és. Però, senyor Comín, l'article 92 de la Constitució espanyola és veritat que contempla celebrar un referèndum consultiu, el resultat del qual no és d'obligatori compliment. Amb això vostès es conformarien? Aquest referèndum consultiu, no vinculant, per tant, no d'obligatori compliment, seria el que substituiria el de l'1 d'octubre? Jo en cap cas he dit que el referèndum de l'article 92 fos vinculant. No és jurídicament vinculant, però en alguna mesura, si se celebra, serà políticament vinculant. Per tant, nosaltres, efectivament, estem sent molt transparents. L'acord és inequívoc. L'acord diu, nosaltres considerem que l'1 d'octubre i el 27 d'octubre són passos legítims, però de la mateixa manera sabem que hi ha un article de la Constitució que parla de referèndums no vinculants, sabem que l'article 92, el referèndum de l'article 92 és no vinculant, però tot i així, justament, en una demostració de voluntat de negociació, de flexibilitat, oferim aquesta via perquè ens sembla que seria un pas molt gran, que una majoria de les forces polítiques espanyoles s'avinguessin a celebrar un referèndum, encara que sigui consultiu, acordat, perquè encara que sigui jurídicament no vinculant, un referèndum acordat per la via de l'article 92 és políticament vinculant. I després és com el cas del Canadà. Un cop la llei de claredat preveu un referèndum, diu després les parts hauran de negociar de bona fe per veure de quina manera es materialitza el resultat d'aquest referèndum. Per tant, sí, ja sabem què estem dient quan parlem de l'article 92, clar que ho sabem. Per tant, quan vostès diuen no hem renunciat a res, podríem interpretar que sí han renunciat al referèndum que vostès voldrien i s'adaptarien a aquest article 92 de la Constitució, aquest referèndum consultiu no vinculant, i li vull preguntar, i votant tots els espanyols? No hem renunciat a res, vol dir que no hem renunciat ni a la reivindicació de la legitimitat de l'1 d'octubre, ni hem renunciat a la declaració d'independència del 27, ni hem renunciat, per exemple, a l'objectiu d'una llei d'amnistia. El no hem renunciat a res es refereix a això. Si s'acaba acordant un referèndum amb l'Estat, per la via jurídica que ens sembli més adequada a les diferents parts, insistim que el resultat d'aquell referèndum pot substituir o substituiria el del mandat de l'1 d'octubre i que és políticament vinculant.
i que ha de ser un referèndum a Catalunya, no al conjunt de l'Estat. En principi, el normal amb els processos d'autodeterminació és que s'autodeterminen les parts que tenen el dret a autodeterminar-se, i nosaltres del que estem parlant sempre és del pacte civil, del pacte internacional de drets civils i polítics, no?, de Nacions Unides, que parla del dret a l'autodeterminació dels pobles. I aquesta és la referència jurídica superior a la qual nosaltres ens hem referit sempre. Considerem que la Constitució espanyola està obligada per la pròpia Constitució a ser interpretada d'acord amb els tractats internacionals. Espanya fa molts anys que va signar aquest Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. Entenem que s'hauria d'interpretar la Constitució a la llum d'aquest pacte, que això és aplicable en el cas de Catalunya. Tot això que hem explicat tantes vegades. Per tant, qui vota en un procés d'autodeterminació? El poble que s'autodetermina, que en aquest cas és els ciutadans del Principat de Catalunya. Escolti, em sembla que abans ha parlat de la llei de claredat. Volia preguntar-li si veu útil la proposta de Pere Aragonès i si s'asseuran a la taula que convocarà el president. No la veig gaire útil, sincerament, amb tot el respecte, pels diferents acadèmics que hi han participat. Primer perquè té poc a veure amb la proposta del Canadà, encara que el nom sigui el mateix, s'assembla molt poc a la llei de claredat canadenca, per no dir que no s'assembla gens. I després, sobretot, perquè és una proposta, jo crec que hi ha una qüestió de forma i una de fons. De fons és una proposta molt poc clara, perdoni'm la broma que s'ha fet de manera... Potser m'ha abusat d'aquesta broma, però és que és molt confusa aquesta proposta que s'ha fet des del comitè d'experts del govern. No sabem exactament de les 5 vies que han proposat el govern i el president quina és la que es fa seva, si se les fa seves totes o només algunes. És a dir, sobretot el que hi ha en aquesta proposta sobretot és confusió, més que claredat. Però més que això, el que passa és que aquesta proposta va ser votada al Parlament de Catalunya i va ser rebutjada. Llavors això sí que és políticament molt greu, jo crec, que fins ara tots els passos que s'havien fet, totes les propostes que s'havien fet des del govern de Catalunya per exercir l'autodeterminació s'havien fet amb majoria parlamentària. El 9-N va tenir majoria del Parlament i l'1 d'octubre va tenir majoria del Parlament, i aquesta no la té, aquesta s'ha votat i ha estat derrotada en el Parlament de Catalunya. I jo crec que per simple respecte democràtic el president de la Generalitat no hauria de seguir insistint en una proposta que no té una majoria suficient. Per tant, entenc que no aniran a la taula si se'ls convoca per parlar de l'acord de claredat, ni que sigui per intentar aclarir una mica de què va. No hi aniran. No, jo això primer no ho decidiré jo, això ho decidirà la direcció de Junts, diguem, i per tant no és una decisió que hagi de prendre jo, i menys a través d'una entrevista, amb tot el carinyo, amb tot el respecte, però no és una decisió que em pertoqui a mi, i del que jo he dit no es dedueix necessàriament que no s'hagi d'anar a una reunió. Es pot anar a una reunió a exposar, per exemple, aquests 2 arguments que acabo de dir, no? Escolti, aquest cap de setmana Pedro Sánchez ha dit que l'amnistia servirà per tenir una Espanya més unida que mai i per reforçar la convivència. Clar, vostè és clarament independentista. Quan veu això que el PSOE diu que el pacte amb vostè servirà per unir Espanya, per unir més Espanya, què pensa? Bueno, penso que cadascú fa el seu relat, evidentment, i ell expressa els seus desitjos, i nosaltres pensem que l'amnistia el que és el que diu el senyor Felipe González, si és que ho ha explicat molt bé, per això ell ha estat ara en contra de l'amnistia. Ell va dir els indults és perdonar i l'amnistia és demanar perdó. Doncs té raó el Felipe González, i per això Espanya està incendiada, i per això l'Espanya nacionalista conservadora, l'Espanya neofranquista, però s'ha posat com s'ha posat, perquè és que és exactament així. L'amnistia és reconèixer de manera més o menys explícita per part, en aquest cas, si vols, del govern i del poder legislatiu, que una crisi constitucional en democràcia es resol per mitjans constitucionals, i que una crisi constitucional no s'ha de resoldre amb instruments penals, i que no té cap sentit intentar gestionar un desafiament constitucional que ningú nega que es va donar per la via penal. Això és una amnistia. I per això nosaltres estem tan satisfets amb aquest acord.
perquè hi ha aquest reconeixement. I per tant, que és el que hem estat nosaltres dient durant 6 anys, que no es poden gestionar els problemes polítics a base de presó i d'exili. Però creu que aquest acord, creu que aquesta llei d'amnistia pot també aconseguir desactivar l'independentisme? Hi ha aquest perill? En la mesura que hi hagi gent que fonamentava el seu independentisme amb el rebuig a la repressió, i en la mesura que l'amnistia disminueix la intensitat repressiva de l'estat espanyol, doncs potser en part tindrà aquest efecte, però també pot tenir l'efecte contrari. En la mesura que hi havia gent que no estava còmoda amb el projecte independentista perquè veia que la reacció repressiva de l'Estat era una font de tensió molt gran, i ara constati que l'Estat, de moment, provisionalment, ni que sigui o parcialment, aparca la via repressiva, potser això els retornarà a donar suport al projecte independentista. Per tant, en aquest sentit, els efectes són molt diversos. S'ha de veure una mica el saldo, quin és en aquest sentit, no? Canvis de criteri n'hi ha hagut i en trobem a totes bandes, perquè, miri, vostè és vicepresident del Consell per la República i el seu document Preparem-nos deien a l'estat espanyol la via negociada del diàleg sense confrontació no hi és. La via indolora de bon grat no existeix. Ara estan negociant vostès, sense confrontació. Això és un canvi d'opinió? Mira, deixa'm que et digui que no, encara que et pugui semblar estrany. El primer, o si vols, sí i no, t'ho explico. El primer document estratègic del Consell, l'hem fet públic fa poc perquè ens sembla molt aclaridor, que és de l'any 19, s'explica que per aconseguir l'objectiu de culminar el procés d'independència hi ha dues vies, la via negociada i la via, si vols dir-ne, unilateral, de la confrontació, del desbordament democràtic, li hem posat molts noms, diguem, no? I es diu, la via negociada té unes condicions, que s'ha de negociar sobre l'amnistia, sobre l'autodeterminació i amb un mediador internacional. Ara bé, mentre no hi hagi les condicions per fer això, mentre no es pugui fer una negociació amb mediadors sobre l'amnistia i sobre l'autodeterminació, l'altra via sempre és una via legítima, democràtica, disponible. I és la via de l'acció de la societat civil, per cert, basada en l'exercici dels drets fonamentals, dels drets civils i polítics. Espero que ningú negui el dret dels ciutadans a exercir els drets civils i polítics. I aquesta és la via que el Preparem-nos, és cert, desenvolupa. Per què? Perquè nosaltres sempre hem dit que són dues vies compatibles i si m'apures, fins i tot en part es poden entendre com a vies complementàries, però com a mínim són vies compatibles. I de què depèn que prioritzis una via o l'altra? Doncs del context. I el Preparem-nos està fet en un moment en què vèiem que les possibilitats d'obtenir fruits per la via de la negociació eren molt petites, o potser fins i tot en aquell moment ens semblaven que eren nul·les. Per tant, en un context en què, com diu el document, la via de la negociació es considera una via morta, una via estèril, en allà es desplega, es detalla, s'explica més a fons en què consisteix la via del desbordament democràtic. A la que s'ha obert un escenari nou, perquè ha estat conseqüència d'un resultat electoral que ens genera una expectativa amb molt d'escepticisme. El president Puigdemont en aquest sentit ha escrit molt clar. Negociem, sí, des de l'escepticisme també, però ho intentem per responsabilitat. Si la via negociada ens permet avançar, ens sembla que tenim la responsabilitat d'intentar-ho. Per tant, no hi ha aquesta contradicció. El que hi ha és que en funció del context, de manera molt explícita i molt transparent, es prioritza una via o una altra. I jo ja sé que molts de vosaltres m'ho pregunteu, el que esteu fent ara és totalment contradictori amb el Preparem-nos. No és contradictori, és diferent. És diferent, és veritat, és diferent. Però té un sentit en un moment donat a intentar treballar sobre una via i en un moment diferent treballar sobre l'altra, sense que això vulgui dir que l'altra via passa a ser innecessària. Jo crec que en absolut. Per mi sí que és contradictori perquè el Preparem-nos es diu clarament que la via negociada sense confrontació no hi és, no es contempla com una alternativa, es diu no hi és.
Senyor Comín, quan calcula que es pot produir el seu retorn a Catalunya? En aquell moment, sí, és que... No, però fixi's, si em permet, no hi és, en aquell context no hi era. No hi era. L'havia negociada sense confrontació, en aquell context no hi era, perquè els vots d'unes forces polítiques concretes en aquell moment no eren determinants, per tant, no hi ha contradicció, insisteixo, Jo crec que és una interpretació equivocada. En aquell moment hi havia possibilitat d'una negociació sense confrontació? No. Esquerra Republicana Ara hi és? Esquerra Republicana sí negociava sense confrontació en aquell context, no? Però nosaltres ja hem dit que ens sembla que els fruits que va obtenir Esquerra Republicana eren excessivament, extraordinàriament pobres. No va aconseguir ni una amnistia amb aquella negociació. Van aconseguir els indults. Per això ens semblava que en aquell context hi paguen un preu polític que ens sembla erroni, diguem, no? Uns articles renunciant a la via unilateral, un acord de la taula de diàleg dient que només es farà política exclusivament dins del marc constitucional. És a dir, el preu polític que paga Esquerra a canvi dels indults ens sembla excessiu. I a més és que l'objectiu, des del nostre punt de vista, no podien ser uns indults, ha de ser una amnistia. No pot ser només la llibertat dels dirigents, ha de ser la llibertat de tothom. Vostès no faran política només dins del marc constitucional? Nosaltres hem dit que seguim reivindicant la legitimitat del mandat de l'1 d'octubre i de la declaració d'independència. Això està signat pel PSOE, que ells reconeixen que nosaltres reivindiquem i seguim defensant la legitimitat de l'1 d'octubre. Sí, però... No vol dir que ells la reconeguin, vol dir que ells han assumit que nosaltres la reconeixem. Sí, però l'acord que van signar sí que hi ha una part on es parla tot dins del marc de la Constitució, el marc de la legalitat, i vostès negociaran pressupostos, a partir d'ara negociaran amb el PSOE. Sí, però això no vol dir que nosaltres hàgim dit que només es farà la política dins dels límits de la Constitució espanyola. Nosaltres hem dit que li posem fàcil al PSOE a l'hora d'acordar un referèndum, perquè nosaltres veiem que la Constitució ofereix un instrument útil en aquest sentit, que és l'article 92. Això no vol dir que tu estiguis assumint que renuncies a la via unilateral, en absolut. Per tant, no hi renuncien? No es renuncia a la via unilateral, això és públic i notori. Però mentre es negocia, no s'està exercint la via unilateral. Això també és evident. És que les dues coses són certes. És a dir, mentre un actor negocia, aquell actor, mentre està negociant, no està exercint la via unilateral. Ara, també hem dit molt clarament que la via unilateral no és patrimoni d'un partit, no és una decisió d'un partit, perquè és un patrimoni d'una societat i d'un país. La via unilateral és l'exercici per part dels ciutadans d'aquest país dels seus drets polítics i civils per intentar fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Això és un patrimoni de la gent decidirà si vol utilitzar-lo o no. No és una cosa que s'hagi de decidir des d'un partit. Acabem ja la conversa, senyor Comín. Abans m'ha quedat aquella pregunta sense respondre. Li he preguntat quan calculava que es podria produir el seu retorn i el de Carles Puigdemont. Bueno, els que estan sobre la tramitació de la llei d'amnistia parlen de la primavera. Ho vivim amb tota la paciència necessària, per dir-ho d'alguna manera. En té ganes? Després de 6 anys. En té ganes de tornar? La meva família, els meus amics, la meva filla en tenen moltes ganes de que torni. Moltes. Fa 6 anys que estan esperant que torni en llibertat a casa. Però la seva filla està allà amb vostè? Però la meva filla vol tornar a viure a Barcelona. Sí. Lògicament. Tenen ganes de tornar. Doncs, Toni Comín, moltíssimes gràcies per atendre'ns aquest matí des de Brussel·les. Vostè, després de 6 anys d'exili, tindria ganes de tornar, creu vostè? No m'hi he trobat mai, no em toca a mi contestar-ho. Vostè creu que en tindria de ganes de tornar? Molt bon dia, Gemma. Bon dia, Toni Comín, bon dia.